se il vento lieve t'accarezza con profumar di giovinezza mi fa tremar la notte io sogno un reparto di te vuol incantesimo il mio cuore sul tuo cuore mentre si chiudono le pupille tue tu che m'hai preso il cuore sarai per me il solo non ti scorderò vivrò per te ti sognerò nessuno mai più ormai per me come il sole sei lontano da te morir d'amore perché sei tu che m'hai rubato il cuore. È la solita storia del pastore. Il povero ragazzo voleva raccontarla. Nel sonno l'oblio come anch'io vorrei dormire così nel sonno almeno l'oblio trovare la pace sole cercando io perché leggi a te penare
mentre lei mi parla alla core, fatale visione mi lascia. Mi fai tanto il mio pensiero tu sei regina, di mia vita sei lo splendor. Il tuo bel cielo vorrei ridarti le dolci brezze del patrio sport. Al salto, al primo sarti, perdi al Che è bel
Gabinet Alcàntores. No som professionals d'això d'esdeveniments, però ens hem anat repartint. Uns han fet l'organització, el tema de comunicació, que ha funcionat clarament, la gestió de permisos. Estem tots legalitzats, no patim. Hem fet vídeos promocionals, els haureu vist, a doso. Notes de premsa dels ràpers, de que s'organitza, via Twitter. Hem captat i organitzat voluntaris. Tenim aquí més de 60 voluntaris. Vull dir, gent que està aquí passant la tarda ajudant-nos i posant ordre. Temes de decoració, doncs bueno, cadires, el vestit de la cadira, no sé. Contractar l'escenari, contractar els altaveus, la megafonia, seguretat, estem assegurats, la captació d'esponsors. Això esperem a partir de dilluns fer-vos una comunicació pública del que ens ha costat i veureu que es pot fer una cosa xula sense malbaratar diners, flipareu el que ha costat això. I bueno, doncs sobre la marxa ho hem anat resolent tot i aquí estem, Cadascú ha fet el millor que ha pogut. Molt intens i estem molt orgullosos. Llavors, no sé si els hi falta gaire, però una instrucció que m'han demanat que us la doni. Estigueu a punt, perquè la coronela, quan venia, ells sempre portaven en formació la bandera de Santa Eulàlia i banderes del regiment. Avui, com és un dia festiu, les banderes del regiment les han deixades i venen amb banderes de colors. I llavors hi ha alguns moments que faran voleiar les banderes. Doncs si vosaltres teniu mocadors o papers o el que sigui, doncs ens podeu acompanyar la coronela quan els faci alguna indicació, val? Que estigueu a punts. M'han demanat que sobretot que ens faria molta il·lusió que ens acompanyessin. No, darrere de la tanca no, al costat del senyor aquest baixet, que és de la nutrició. Tu vas a la llei i siguis estudiant. Una
sembla que abans he fet una gamba amb el hashtag de Twitter. Fem un assaig de mocadors. @peronella follow, Peronella d'Aragó. Va, 1, 2, 3. Ho penjarem a Twitter. Hola, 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 quin flipe! Hòstia, que mort, Baixem. Quina flipada, hosti, per favor. Bueno, ara ens demanaré un altre moment. Bueno, a la 1, a les 2, a les 2, a les 3, a les 3... Moment. M'estan avisant que ja estan a punt d'arribar a la Correla. Avís, només és informar, acabeu les fotos i s'han de portar aquí. ¿Qué pasa? Yo ya te he visto con el palazo. Comentar-vos també que ho estem transmetent per internet al directe tancat. Ens estan seguint ara mateix més de 900 persones en directe. Hola! Mai no havia vist tanta gent, mama! Espectacular, un mar de colors! Benvinguda, Coronela, benvinguda! Vamos a estarnos para atrás, que esta gente de aquí atrás no para de la mano. Ja estan enfilant el papa seguint, ja estan enfilant el papa seguint. Ya está arriba, por eso hay que estar para atrás, si no tapamos. ¿Ell va por l'enrere? La primer. Ja som aquí, Coronela acompanyant, escoltant a sa majestat, el rei Felip. Espectacular. Aquesta majestat és un cínic. Passeu-vos a tots i ja està. Passem-nos tots. Ei!
Bueno, companys de premsa, moltíssimes gràcies. Ara ens hauríeu de deixar seguir amb l'acte, sisplau. Sisplau, aneu, sisplau. Sisplau, ajudeu-nos. No som professionals. Sisplau, premsa, ara es convindria... Molt bé. Premsa, sisplau, ara anem a començar. Sigueu tan amables. Molt bé. Bueno, recordar-vos, us ho comento ràpidament. Farem quatre actes. En primer lloc, farem una recepció com il faut a la coronela, que començarem així. A continuació, Sa Majestat farà el seu pregó a l'acte principal d'aquesta vetllada. Espero que sigui bo. Farem el rap de la independència i finalment l'ofrena a General Moragues i els segadors. Per fer la recepció a la coronela li farà la introducció na Montserrat Tudela. Ella és una independentista tuitària i ens farà la presentació de la coronela. Montserrat, sisplau. Yo no he entendido nada. Qué bonita es la lengua holandesa. Bona tarda. Feu un goig increïble. Es veu moltíssima gent fins als autobusos, pràcticament. Benvingudes i benvinguts a aquest pregó independentista que per primera vegada es fa a les festes de la Mercè de la ciutat de Barcelona. Diu el diccionari Perdoni, Majestat, com estarà rebentant les meves paraules? Perquè clar, portem 300 anys així, No. Ja està bé. ¿Y a mí qué me cuentas? Diu el diccionari, el de la nostra acadèmia, que pregó vol dir crida. Per tant, ens sap greu, en nom de l'organització, dir-vos que no us convidàvem a un pregó, sinó una crida. Majestat, deixaré de dir-li Majestat, Hombre, una cosa que he entendido. Diu el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, que podeu mirar quan arribeu a casa perquè ara estem tots molt apretats, que un pregó és una crida. Però tal com han anat les coses, a mesura que han anat passant els dies, hem decidit fer 3 crides. 3. I abans de començar l'acte, assajarem aviam com anem de crides. En primer lloc, els independentistes, quan desitgem, reclamem i cridem per un món millor, què cridem? Una paraula. Independència! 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 Primera crida, per un món millor. Segona crida, aquesta és una miqueta més difícil perquè no la fem en català. Igual vostè l'entén. És una crida del segle que estem fent fa 302 anys, des del segle XVIII. Sempre que diem que no ens arronsarem, que això va en sèrio, que quan algú dubta que si vols dir que si no sé què li diem la paraula que ara veurem, que arribarem fins al final, fins a assolir la independència, la llibertat plena, un estat independent del món, diem una crida que farem 3 vegades. Què diem? Ho diem en llatí, com ho feia la coronela i els miquelets en el segle XVIII. Diem, done, Justicia! done, Justicia! done, Justicia! ¿Qué quiere decir dame algo? que vol dir fins al final. Bueno. Ho sento, però ho farem fora d'una vegada d'aquest poble. Ay.
I aquesta és difícil, perquè, sobretot és difícil perquè el 2016 encara no tenim una assignatura obligatòria de tots els escolars que es digui Història de Catalunya, punt. Història de Catalunya. Com que no podem fer el currículum, per culpa d'algú que nosaltres sabem, doncs aquesta... Perdoni, sigui una mica educat, ja que no és... No, es que hay alguien aquí haciendo cucamonas. Escolti'm, i amb tants anys fent-nos la guitza no pot parlar català? Amb tants anys fent-nos la guitza, tota la seva vida pendent de fer la punyeta dels catalans, no pot parlar català? Total, que la tercera crida, aquesta és una mica difícil, i qui l'endevini, ja sé que se'ns ha escapat el tema i són molts més dels que pensava, però qui l'endevini li regalarem un braçalet, que òbviament diu independència. A ver, venga. En tercer lloc, aquesta crida també ve del segle XVIII, és la crida que feien els ciutadans de Barcelona organitzats com a coronela per combatre les tropes borbòniques. I ho feien al crit de Santa Eulàlia! Si de cas hi dono amb els nens aquells petits que han respost, perquè els que vulgueu podeu anar a recollir braçalets. Santa Eulàlia, a ells! Santa Eulàlia, a ells! Santa Eulàlia, a ells! Qué bonito. Santa Eulalia, pa ella. Li regalo un braçalet. Ay, gracias. Toma. Per tant, ara que ja tenim les tres crides per un món millor, perquè arribarem fins al final, fins a assolir la independència, i perquè no tolerarem res de tot allò que les tropes borbòniques ens van robar, ara ja podem començar l'acte. Venga. Que se desnuden todas. Miri, masclismes no, ¿El qué? En primer lloc, hem de donar les gràcies, dono les gràcies en nom de totes les persones que hem organitzat aquest acte, que com ha dit en Joan Llacuna, som persones que ens hem conegut a través de Twitter, que no pertanyem a cap col·lectiu, cadascú fa la seva vida i té les seves preferències, però l'únic que ens uneix és la independència. És el principal punt d'unió d'aquest poble, perquè no... Passem al capítol dels agraïments, doncs. En primer lloc, volem donar les gràcies a totes les persones, homes, dones i criatures que ens han precedit, que no poden estar avui aquí, però que han col·locat i han gravat en el nostre ADN el desig de llibertat. Llibertat nacional i llibertat col·lectiva, perquè també en el seu honor i la seva glòria fem aquestes tres crides. En segon lloc, gràcies a tots els que heu vingut aquí, a títol individual i com a representants d'algun col·lectiu de qualsevol mena. El que demanem és que els que sigueu representants d'algun col·lectiu, que com que no us esmentem, demà, sisplau, o aquesta tarda envieu un WhatsApp i a qui correspongui també li traspasseu les nostres gràcies. En tercer lloc, volem donar les gràcies a un ocellet. Esteu una mica alalats, però no estem bojos. Aquest ocellet es diu Twitter. Ha estat a través de Twitter, aquesta plataforma, que va sorgir la idea d'una persona que està aquí a l'organització, la Marissa, i que va dir per què no es feia un pregó alternatiu a un altre que hi havia en aquesta ciutat en aquest moment, i va dir que per què no el feia el Toni Albà. Jo no sé si ha vingut avui el Toni Albà, però el Toni Albà és a qui li volem donar un especial agraïment.
digueu-li que els hi hem agraït perquè no sé on està. Ha estat a través de Twitter que ens hem conegut, organitzat, contactat, ho hem fet tot. Per això us demanem que, si tuitegeu, ho feu amb el hashtag #PregonFelip5è. També volem donar les gràcies a tots els mitjans de comunicació que han recollit la nostra crida i que l'han recridat. Els uns perquè vinguéssiu, els altres perquè sobretot no vinguéssiu. Nosaltres ho agraïm a tots. A tots. I sobretot agraïm volem agrair a tots els treballadors i treballadores dels mitjans de comunicació que aquesta tarda han vingut aquí. Disculpeu si la nostra preparació de tot no ha estat prou còmoda per vosaltres per poder fer la vostra feina. Us prego que ens disculpeu, però no en sabem més. És que també volem donar les gràcies a les treballadores i els treballadors del Servei de Protecció de Seguretat Ciutadana del Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya, de la Junta del Districte de Ciutat Vella, del Cos de Mossos d'Esquadra, no sé per què no es diu Mossos i Mosses, de la Guàrdia Urbana de la ciutat de Barcelona. Donem les gràcies a tots aquests treballadors per la seva professionalitat i amabilitat en gestionar-nos els tràmits i permisos per poder fer tot això de forma segons la legislació vigent. També donem les gràcies. Estaba pensando que no se llaman Mossos y Mosas porque eso sería guardias y guardios. Gràcies. Encara li queda un bri de pensament positiu. També volem donar les gràcies a les empreses que han pagat tot això. Ho han fet perquè han volgut, atenent a la crida a través de Twitter. Perquè, com totes les festes, això s'ha de pagar. Dir-vos que al final hi ha unes guardioles per si voleu deixar la vostra aportació. I dir-vos també que demà o demà passat, perquè potser aquesta nit dormim, perquè portem unes quantes nits sense dormir, farem els comptes i els penjarem en el Twitter nostre per una qüestió de transparència. Esto no lo llevará por el ministro Montoro. No sé de quin parla. Aquestes empreses són Petrolis Independents, Cerveses d'Olla, Vida la Terra Lliure, Giracat, Parlem. I han col·laborat APSO, que és l'associació que ens està fent la traducció a la llengua dels signes, la penya barcelonista Creu de Sant Jordi, que s'ocupa de la seguretat, gràcies, a Ipanema Films, que ho grava tot per poder-ho després escampar per les xarxes, a Lluçant Box i Pratson, que han posat el so i la tarima, al grup de rappers d'Arma Rap, que avui estrenen el seu rap per la independència, absolutament trencador, i Arenas Mil, que és la Laura Arenas, que té l'empresa que es diu Arenas Mil, que és l'organització de tot això, i tenim present que ens hi hem posat som independentistes i que per tant tenim idees i que totes les idees són bones i tothom té el caràcter que té perquè som independentistes i som del morro fort. Ha estat una organització difícil, però la Laura ho ha fet magníficament. Per tant, si heu d'organitzar alguna cosa, contacteu aquesta empresa. I aquí s'acaba el capítol d'anuncis. Perdoneu si no els faig millor, però no tinc costum de fer anuncis. I després, en els agraïments,
hem de donar unes sentides gràcies a dues organitzacions independentistes que treballen cada dia per restablir la llibertat nacional i que s'han sumat a aquesta crida nostra. En primer lloc, i molt especialment i amb molt d'efecte, el Memorial 1714, que són els custodis silents, efectius i absolutament necessaris del Fossar de les Moreres, on no s'hi enterra cap botifler. En volem els mocadors pel memorial, sisplau. És que hi és el memorial. És que hi és el del memorial. Independència! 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 I a la Coronela, a qui em permetreu que presenti abans de passar-li la paraula. La Coronela, aquí present, és un grup de recreació històrica que rememora la Força Armada del municipi de Barcelona que tenia finalitats defensives. Això és important. Els grups de recreació històrica no són només espectacle, són memòria, són didàctica, són pedagogia, són identitat. I tots els països civilitzats tenen grups de recreació històrica. I al nostre país tenim la sort de tenir grups de recreació històrica de totes les èpoques. Però la Coronela del segle XVIII estava formada per menestrals dels gremis de la ciutat, els treballadors, vaja. S'organitzava en companyies, sota el comandament del conseller en cap del Consell de Cent de la ciutat. Aquest grup de recreació històrica, recordem que el passat 11 de setembre no va poder sortir del nostre Ajuntament. La Coronela se la va carregar algú que tenim molt a prop. Quan va voler-se carregar la nostra nació plegada amb les constitucions catalanes. Però aquesta crida d'avui, aquestes tres crides, demostren que no ho van aconseguir, perquè van perdre les lleis i la sobirania. Però aquí estem, 300 anys després, ens mantenim invictes en la lluita per la restitució de la nostra llibertat. Ara rebem la Coronela amb la bandera de Santa Eulàlia, que representa les llibertats i que és una bandera que d'una paraula que podem dir de forma que no se'ns travi la llengua. És una bandera constitucional, segons les nostres constitucions de quan érem sobirans. Per tant, en la memòria de tots els que ens han precedit en la recuperació de la nostra llibertat, rebem a la Coronela amb el crit de Dònec, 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 Bona tarda a tothom i a tothom. Continuem, segons dirien els nostres amics, amb aquest aquelarre independentista. Doncs, en primer lloc, volem agrair la vostra presència en aquest pregó sortit del poble, fet per al poble i per a gaudi del poble. Per la part que em toca, us donaré solament un parell de punts històrics. Al setembre de 1701, el rei Felip IV d'Aragó, el cinquè de Castellà famós, entra a Barcelona i en aquesta mateixa plaça el poble, els gremis, Coronela, li van fer festa. El 1705, el rei Carles III d'Àustria entra a Barcelona i en aquesta mateixa plaça el poble, gremis i Coronela li van fer festa. El 1715 fou executat el general Moragas i en aquesta mateixa plaça, amb el poble oprimit, els gremis purits i la Coronela abolida per ordre del primer Borbón regnant a Espanya, va fer penjar el seu cap dins d'una gàbia i durant anys va romandre més o menys en on està el bust que li ret homenatge. Avui, 22 de setembre de 2016, li diem al general Moragas: Mon general, no ens han vençut,
no ens han assimilat. Resistim, continuem, recordem i recuperem. I recuperem aquesta plaça per al poble i per a les seves celebracions. Dolça venjança. Dolça, però molt dolça venjança. Els vencedors van voler fer d'aquesta plaça un lloc trist, un lloc de càstig, un lloc que els ciutadans no el voldrien per a festes. I ara, avui, els hi podem dir que no ho han aconseguit, que per molt que ho intentin, tant el 1715 com el 2016 no els hem donat i no els hi donarem el gust. Mon general, heu guanyat. Visca la terra! Bé, a continuació, en Miquel Strubel, barceloní d'adopció, que estima el país i que el vol lliure, ens presentarà el nostre convidat principal, Sa Majestat el rei Felip. Què ha dit, jo? Molt bona tarda, em sentiu allà al fons? M'havien demanat que parlés 35 minuts, però ho faré molt més curt per les raons que ja sabem. Perdó. Haig de demanar jo demanant perdó. Bien. Mai en la història dels pregons hi havia hagut un presentador tan despistat, descol·locat i desorientat com el que teniu ara davant vostre. El pregoner d'avui em pensava que devia ser el Toni Albà, que va acceptar la nostra invitació per Twitter. Jo havia redactat tot un escrit detallat sobre la seva trajectòria professional, una feinada, no us ho podeu imaginar, i després hi havia un canó, que ve el rei Felip. I jo, el rei Felip, el d'ara, i m'asseguren que no, que vindrà amb una màquina del temps. És així. Bé, és un dels reis Felips d'abans. I em diuen Felip V. Perquè dic, Felip V d'Aragó és el d'ara. Doncs no pot ser el rei Felip IV d'Aragó, per favor. El que va fer tant de mal a Catalunya, tant, i quasi res del que va fer és reversible. La independència de Catalunya segur que és irreversible, com afirma el ministre García Margallo, però si alguna cosa sí que es podria recuperar, podria ser, per exemple, l'honorata, aquella campana que cridava sometent des de la catedral de Barcelona i que després de la caiguda de Barcelona va ser fosa per convertir-la en canons que van posar la ciutadella apuntant a la ciutat. No podríem entre tots fer una campana nova per ocupar el lloc d'aquella honorata? No podíem fer una nova honorata a temps per poder celebrar la nostra propera llibertat com a nació? Sota aquest rei, a pesar de la promesa del duc de Derby, que consta l'acte de capitulació de Barcelona el 1714, que no hi hauria repressió contra els resistents durant el setge de la ciutat, en van ser empresonats milers i va morir ajusticiat el general Josep Moragues, que recordem i honorem aquí al costat de la seva estàtua, i molts altres patriotes. I quins mèrits té aquest pregoner, Felip d'Anjou, si es pot saber? Ui, ja m'ho dirà. Quan cap altre trigat ha tingut el seu retrat col·locat de caps per avall en una ciutat de la nostra nació. De nou quedo desconcertat. Durant la Guerra de Successió, a 1707, després d'un brutal setge, va infligir a Xàtiva el que en van dir l'extermini, cremant la ciutat i matant o desterrant bona part dels seus habitants.
Doncs el seu quadre penja de cap per avall com a penitència al Museu de l'Almodí de Xàtiva. I nosaltres hem convidat a tornar a Barcelona aquest paio que després de conquerir els estats de la Corona d'Aragó va fer abolir les seves institucions de govern, les FURs, les constitucions, tot l'ordenament jurídic de dret públic, i el va posar sota l'administració del Consell de Castella, el que va expulsar tots els funcionaris de l'Ajuntament i de la Generalitat de Catalunya, el que va clausurar les nostres universitats, Barcelona, Vic, Lleida, Girona, Tarragona, el que va prohibir que cap català pogués tenir a casa seva més que un ganivet de llescar pa i encara lligat a la taula amb una cadena. Recordem, senyores i senyors, per plasmar aquell rei d'anar a la latrina per anar a cagar, en deien vaig a Can Felip. Veig que aquest senyor hi està assegut ara mateix. Sí. No vull acabar sense reivindicar la patrona de la ciutat de Barcelona des de temps immemorials, Santa Eulàlia. Sota la seva empara, els valents barcelonins van defensar la ciutat durant el setge fins l'últim dia. Però després el penó de Santa Eulàlia i tots els altres estandards confiscats van ser portats a Madrid, i allà aquest senyor que teniu aquí assegut, a la Comuna, va dir que ell no reconeixia cap de les banderes de rebels i ordenar que fossin retornades a Barcelona i cremades públicament. Que sàpiga el rei Felip i qui ens vulgui escoltar que els rebels reivindiquem l'altra patrona, avui que ens disposem a celebrar de la Mercè. No hi tinc res en contra, no voldria que s'enfadés la sogra. Reivindiquem l'altra patrona i que la seva festa major de gran creixi fins a ser tan alegre, estimada i digna com aquesta. Dit això, espero que rebreu com es mereix el nostre pregoner, que no vull saber què fa en l'intimitat, però que us asseguro que tot i havent nascut a Versalles, en públic parla castellà. No sé si al final apareixerà el Toni Alvar, que ja sabeu que és força despistat, quasi tant com jo. En fi, li deixo la paraula al Borbó aquest. Gràcies. Se me ha caído la banda. ¿Me la puedes subir, por favor? Perdone, ¿qué quiere que le suba? La banda. Ay. Gracias, hijo. No, cuidado, de hijo ha sido aleatorio. Sí, es cierto que he tenido muchos, pero todos con la misma, aunque con diferentes señoras. Sí, gracias. Se la pongo aquí, por favor. Cuidado. Gracias. Ciudadanos, ciudadanas de la conquistada villa de Barcelona. Empezamos bien. Es para mí un motivo de honda satisfacción. Continuamos mejor. No sé cómo vas a traducir esto, pero bueno. Es para mí un motivo de honda satisfacción en estas fechas tan señaladas dirigirme a todos vosotros y a mi querida sociedad civil catalana desde esta plataforma por Cataluña. No, desde esta plataforma, punto. Por Cataluña he paseado
Y después de mucho observar, he constatado que en todos los pueblos y ciudades habéis tomado por costumbre poner en balcones dos banderas rojigualdas pegaditas la una a la otra, como formando 4 barras verticales con un triángulo azul como firmamento de fondo para una estrella blanca y pura, símbolo de mi borbónica figura. Me mondo. Os lo agradezco y os prometo que esta sana tradición que os sale de las entrañas voy a hacerla extensiva y obligada por todas las Españas. De todos he sabido que un bisnieto mío, Carlos IV, se inspiró en la aragonesa bandera a la que vosotros llamáis señera, para rediseñar, no es una trola, la rojigual, la bandera española. Madre mía, cómo me enrollo. Venga, Felipe, al pollo. Quizás os estaréis preguntando ¿a qué he venido yo a Barcelona? Mi presencia aquí es debida a que en mi última estancia en la condal ciudad, para los que no estabais os diré que mi visita fue arrasadora. Si no os lo creéis, podéis visitar el Memorial 1714 en el Fósar de las Moreres. Decía que estoy aquí para que veáis que a pesar de que hayan pasado más de 300 años, aún estoy vivito y coleando. O debería decir vivito y colauando. Y también para comprobar si me ha funcionado un truco de bruja y hacer otro pregón, lo esté haciendo en un gran salón don Javier Pérez Andújar. Y la mejor prueba de ello, que la brujería ha funcionado, es que aquí estáis los plebeyos a los que Andújar ha insultado. Es la libertad de expresión y la de todos los pregoneros. Otra cosa es que nos gusten sus exabruptos tuiteros. Pero también he venido a constatar que todas mis órdenes y decretos se cumplen a rajatabla, en público o en secreto. Por lo tanto, tararí chimpún, que no se oiga ni un run run. Os lo ordeno y mando, porque como todos y todas sabéis, y lo digo desde aquí, soy vuestro amo, señor y rey, patrón y propietario de Barcelona y su capital, Madrid. De eso ya se encargan de recordaros mis sirvientes y esbirros, alguaciles y sicarios, en verano y en invierno, y la delegada del gobierno, y algún que otro mandatario de vuestro amado ayuntamiento. Dicen que desde hace algún tiempo en Cataluña y sobre todo en Barcelona, la convivencia se ha hecho insoportable, que hay fractura social, y me han pedido soluciones. Concretamente, me llamó por teléfono vuestra alcaldesa y me insistió en catalana lengua en cómo podemos solucionar. Y yo no la oiría bien, pues mi móvil es de madera. ¿En cómo podemos solucionar? ¿En cómo podemos solucionar? ¿Solucionar el qué? Que no te oigo, que no hay manera. ¿Solucionar? Oye, hay interferencia, que no, que hay interferencia. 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 Al final se lo dije. Si entre Madrid y Barcelona hay tanta interferencia, no se puede. No se puede. No se puede. No se puede. No se puede llegar a ningún acuerdo. Que cada uno lo solucione por su lado en total independencia. Y eso que nosotros hacemos todo lo posible para que todo siga como Dios manda, es decir, que todo siga igual. Y cuando digo nosotros me refiero a los verdaderos ciudadanos populares, socios listos y podemos decir que son mis fieles servidores que velan para que la paz de estos últimos 40 años
siga igualita que los 40 anteriores. Y es que a los catalanes hay que vigilaros, que sois muy revolucionarios, y aparte de victimistas, que me han dicho que en el consistorio se han infiltrado los peores separatistas, convergentes, del partido sin nombre. No, ¿quién los coge? Tú los coges, tú los coges, tú los coges. No, yo no, tú trías. Ni en un nombre se ponen de acuerdo. Vaya galimatías. Ya se lo dije a Xavi Trías. No has tenido suficiente escarmiento con las falsas acusaciones que nos hemos inventado y dicen que un pastón nos han costado. Es decir, os han costado. Y que esa mentira ha sido eficazmente aprovechada en la campaña de las municipales. En la campaña de las municipales, y que el resultado ha sido, Xavi, que se te ha colado una alcaldesa. Y tu respuesta fue muy clara. Això que ha fet el ministre d'Interior és més faragós que anar des de Tàrrega fins a Andorra per una carretera recargolada i retorçada dalt d'un carro carregat de rocs arrossegat per un ruc amb el cul ple del Morana. Después están unos de muy malos. Comunistas, quemafotos, banderas y motos. Amigos de manteros venidos del mundo entero. Cómplices de ocupas porreros. Y aunque la regidora María José le echa champú en las rastas a esos rojos, no logra eliminar de sus cabezas los centenares de piojos. Y los peores de todos, los republicanos, con ideas paganas y rancias que se inspiran en la moderna Francia. Esa gente no me gusta porque cuando me mira de frente me asusta el Junqueras, su enorme presidente. Condenados sean todos al frío bosque, en catalán al fred bosque. Solamente cumplen con su misión de vigías los fieles legionarios de Karina Mejías. Y es que ella y los suyos tienen tanta presión como un barril cervecero y barrigón. Y después también cumplen Alberto Fernández Díaz, hermanito del popular Jorge, ahora ministro en funciones, amiguete. De vuestras ovaciones. Decía ministro en funciones, amiguete de un tal de Alfonso, hombre de obligaciones y muy esforzado, que afirmaba en las grabaciones: la sanidad a los catalanes se la hemos destrozado. Tocando la guitarra trasnochada, sinfonía, esos dos son una traja, y con el trío Fiscalía se dedican a afinarla desde el fondo de la cloaca. Y el socio listo de Colboni. De Colau es la muleta. El Jaume se ha colocado bien agarrado a la teta. Eso fue idea de Iceta, ya lo he dicho. Y alguien lo dijo. ¿Cómo baila el bicho? Con silueta de botijo. Y ahora toca repasar ante vosotros, súbditos decentes, que el decreto de nueva planta continúa aún vigente. Gracias. Se gobierna Barcelona con ambigüedad generalizada. Bien hecho, pues de todos he sabido que no hay mejor inestabilidad que la institucionalizada. Para seguir jorobando
los negocios catalanes montáis huelgas chinchantes en vuestra capital durante días de ferias y eventos importantes y aplaudos a costumbre. Es fenomenal. No paréis en vuestro empeño. Mobile World Congress te estoy esperando, que demasiado estás tardando en ser evento madrileño. De lo del Born me he enterado, que debajo del vetusto mercado las ruinas habéis encontrado de un barrio allí enterrado. Era el barrio viejo de la Ribera, aquel que por una orden mía, por venganza lo hice sin manías, dejé sin una sola casa entera. Queda prohibido exponer sus ruinas, y para dar muy grande escarmiento será de obligado cumplimiento vigilarlas por estatuas equinas. Sí, la historia me aburre y mi boca bosteza. Y al ver el Born me quedo blanco, que pongan una estatua de Franco aunque sea sin cabeza. Parece una comedia de Pirandello. Reinterpretar el Born, ¡qué deshonor! Buscad la cabeza del dictador y que se la pongan a Pisarello. La oposición exige votar y la alcaldesa pierde la paciencia. Que Barcelona se pueda contar como municipio por la independencia. Votar no es democracia y lo del AMI no se vota. Gritan bailando una jota el Albiol y Alberto con gracia. Reclamando unos derechos revolucionarios, me han dicho que querían ciertos funcionarios, entre hombres y mujeres, sueldos igualados. Decido pues que esos derechos les sean otorgados y se joroben como dromedarios, al instante queden rebajados la totalidad de sus salarios. Hay turistas que vienen contentos alquilando apartamentos. Si van justos de dinero, van en coche, no en crucero. Parece que arman ruido supino y que de noche lían follones que repartan un par de tapones a todo hijo de buen vecino. Que no haya fiestas, hay que dormir, basta de peleas, os vais a hacer pupa. A los apartamentos haremos venir a los del movimiento Ocupa. Y hablando de turistas que vienen en cruceros, es cosa muy curiosa que a la vez me sonroja ver que en lugar de una larga alfombra roja, aquí le recibís con un tapiz de manteros. En ningún lugar del mundo he visto a nadie caminar sobre tapices de CDs y bolsos y un extenso similar. Pero uno se acostumbra a andar entre falsificaciones. Es normal en España, esta nación de naciones. Felicito desde aquí a mis ciudadanos monolingües, que a los bilingües catalanes obligan a ser trilingües. Para un pueblo enemigo no hay mejor castigo que reventarle la lengua y dejarla como un higo. Hay que españolizar a los niños catalanes, y aquí todos cagados, temblando como flanes. Bert lo dijo, empezaremos por la escuela, y se inventa la LOMCE. Una ley muy dura que os arrancará lengua y cultura como a quien le arrancan una muela. Adá, me han comentado que mirándole a la cara al Domènech diputado te vino una visión rara. La forma alrededor de su boca peluda como una ardilla provocó la idea loca. Era su perilla. ¡Superilla! Al instante ordenaste el proyecto de hacer en el Poblenou, con talento de arquitecto, lo que ocasionó un buen show. ¡La superilla! ¡La superilla! Autobuses atascados, camiones muy cargados, ambulancias con heridos que aún andan perdidos. Después me han comentado, y eso no son cosas mías, que esa idea la has copiado del alcalde Xavi Trias. Un consejo,
Hay que saber copiar, que los malos estudiantes no consiguen triunfar cuando llegan a gobernantes. Que una cosa era luchar desde la paz con acierto, otra cosa es gobernar la ciudad desde tu asiento. Muchos son tus otros embrollos, con toda su parafernalia, el CIE, los desahucios, los mozos o la bandera de Santa Eulalia. A un almacén la mandaste como si fuera un trapo. Vigila con ese sapo que quizás deberás tragarte. Y lo de no permitir a la pobre coronela acompañarte de gala en solemne procesión, reconoce que quedaste haciendo cagarela al verla saliendo con el Presi Puigdemont. Y termino ya, que ya es tarde, este alternativo pregón, que a más de uno ha irritado e hiperventilado, y eso que hasta ahora no lo habían escuchado. El embrollo ha sido fruto de su gran imaginación. Me despido de vosotros ante el busto de un general, al cual por orden mía la cabeza le cortaron y metida en una jaula en un portal la colgaron, y allí estuvo 12 años como escarmiento principal. El nombre de ese vuestro recordado general era ni más ni menos que el de Josep Moragas. Y como sé que le adoráis por su sacrificio total, mejor me voy largando o perderé las bragas. A todos aquellos que estáis hartos y cansados de que os insulten como si estuvierais apestados, dedico esta sátira, esta parodia, este pregón, confesando a todos vosotros que yo no soy Borbón. Estimats amics i amigues, jo només sóc un actor, sóc un comediant, un bufó, un pallasso, que ha vingut a fer riure fent un altre pregó que no és la contraprogramació de res. No hem contraprogramat un altre pregó, perquè a la mateixa hora que hem fet aquests dos pregons hi havia cines oberts, teatres oberts, hi havia el metro, hi havia el Capravo, hi havia supermercats. Per tant, quina és aquesta tírria? Aquest pregó alternatiu va sorgir com a reacció a unes declaracions del senyor Javier Pérez Andújar. Vagi per davant que no dubto en absolut del seu talent com a escriptor o com a periodista. Ara bé, les seves declaracions faltaven al respecte i insultaven a la majoria de catalans que desitgem recuperar democràticament les llibertats del nostre poble. Senyor Pérez Andújar, nosaltres no seguim ayatolàs, perquè nosaltres som gent pacífica. Nosaltres no odiem ningú. D'altres ens insulten, ens han insultat des de les xarxes, els mitjans o les pàgines d'alguns diaris, d'alguns periòdics de retaguardia que es creuen que són l'ABC de la Razón del Mundo.
Estan massa irritats. S'hi haurien de posar una mica de pomada amb una gasseta. Ens han dit miserables. I ho som. Els catalans som miserables, degut a que l'estat espanyol ens expolia 16.500 milions cada any. Claro! Però som uns miserables que sabem administrar molt bé la nostra misèria. Per això estem com estem i per això lluitem com lluitem. Ah, i una cosa. Estem a punt de deixar de ser miserables perquè estem treballant per tenir un estat. D'altres ens diuen nacionalistes. Jo no sé si sóc nacionalista. Nacionalista és aquell que estima la seva gent, la seva cultura, la seva llengua, el seu territori o els seus costums. Si és això, potser sí que ho soc. Enlloc no està escrit, però, que no en puguis estimar més d'una de nació. En el meu cas, us he de confessar que jo n'estimo d'altres de nacions. De fet, us podria assegurar que me les estimo totes les nacions del món. La catalana perquè és la meva, però estimo la nació saharaui també, perquè fa 40 anys que viuen en camps de refugiats a Algèria. Estimo la nació palestina, perquè estan sent massacrats. I també estimo la nació d'Israel, perquè també pateixen atemptats. I la italiana, perquè aquests dies hem vist com patien després del terratrèmol, i la francesa amb els atemptats, i Sumatra o la japonesa amb els tsunamis. I també estimo la siriana i la kurda. I em sembla que a tots ens passa el mateix. Qui no estima cada una de les nacions d'aquestes persones que intenten buscar una vida nova travessant el Mediterrani i que moren ofegats? Em sembla que tots ens sentim empatia per ells, per tant ens els estimem. I també estimo la gent, la cultura, la llengua espanyola. L'estimo, sí. Perquè tots tenim amics, coneguts, família. Una vegada un savi va dir, algú va dir, todos tenemos la misma sangre. I és l'única cosa que ha dit de veritat a la seva vida. I aquesta gent que són i es senten espanyols o castellans o andalusos o extremenys, també són nostres. I n'hi ha que senten totes dues coses alhora. Catalans i espanyols, perquè la mare era de la Barceloneta i el pare era de Múrcia. Com s'han de sentir? Doncs la meitat i meitat, i no passa res. És fantàstic. És fantàstic. I és per això, senyor Pérez Andújar, és per això que ens fa mal quan algú ens insulta pel simple fet de no pensar com ells, o per ser catalans, o per voler decidir, o per voler votar, o per voler la independència. No ens insultin, sisplau, per les nostres idees. Els catalans no anem contra ningú. Estem emprenyats amb algú, sí. Estem emprenyats amb moltes coses, entre elles l'estat espanyol. Estem emprenyats amb l'estat espanyol. Ja ho sabem, per què? Ja no cal dir totes les raons, perquè les sabem tots. Hi ha gent a qui no agrada que es parle, s'escriga o es pense en català. És la mateixa gent a qui no ens agrada que es parle, s'escriga o es pense. Sàvies paraules de l'Ovidi Montllor. Hi ha estats en els que hi ha governs que no els agrada que es parli, que s'escrigui de segons quins temes. Per prohibir-ho
s'inventen lleis. Una llei, la llei Morrió, en castellà, Ley Mordaza. Doncs bé, aquesta llei atempta contra un dret fonamental de l'home, el dret a la llibertat d'expressió. Jo, ni com a pallasso, ni com a actor, ni com a comediant, ni com a bufó, no estic, sobretot ni com a persona, no estic disposat a renunciar a aquest dret. Per tant, aquests estats i els seus governants i els seus constitucionals que els emparen, jo els dic allò que segurament els diria el gran i enyorat Pepe Rubianes. ¡Que se vayan todos a tomar por... Jo no sé si el riure és o no és cultura, no ho sé. Però el que sí que penso és que les cultures que no riuen no haurien d'anomenar-se cultures. A tots us dic que ningú us prengui mai el riure, que ningú us prengui mai els somnis. Visca totes les Mercès! Visca! Visca Barcelona! Visca! Visca Catalunya! Visca! Molt bé, moltes gràcies, Majestat. Moltes gràcies, Toni. Moltes gràcies, Toni. Seguim. Tenim un final de festa musical. Una primícia mundial. L'estrena del Rap per la Independència, del grup Dharma Rap, composada per l'ocasió. El grup Dharma Rap està composat pels rapers Mohili, Alexandrus i Sandro el Crítico. Yo. ¿Qué pasa, familia? Buenas noches. Buenas nit. ¿Cómo está en Barcelona? Ahora sí, no sé, mejor el sonotone que me falla. La qüestió, bueno, que res, que ja hem vist tot el rotllo que ha hagut a les xarxes socials, tot el recolzament, i bueno, la veritat és que estem molt emocionats, nerviosos per fer aquest rap, per veure aquesta gran multitud, i ens sentim molt, com es diu, tio? Digue-li tu. Emocionats. Alexandrus, tio, presenta una mica, tio, volem. És un honor estar aquí cantant, representant a la meva terra, no? Jo soc d'aquí des de ben petit, i ja no és qüestió de política, de fronteres, tot això no val, és un sentiment, i això és el que estem demostrant aquí tots. Merci. Podem un Ramoncito com el material tècnic. Dóna-li canya, que comencem això. Vinga. Això és la bueno, també està guai, però no és el tema, però no passa res. Independència instrumental. El pen vermell. En una carpeta que es diu Independent Rap, pues un track que es diu Instrumental Rap per la Independència. A veure si el trobes. Si no, podem explicar un acudit i tal. Fa temps hi havia un rei que es deia Felip V i tot el rotllo. Però crec que ja estava ell, no?, fent el show. I si no, fem un freestyle. Estem aquí con tota la penya.
Si vos volar tendrás que buscar la alegría. El Estado nos jode y seguimos igual. Pero da igual, esto es la merced o no el pregón, pero es un freestyle. Ya. Bueno, no está mal. ¿Qué? ¿Vas a ver qué pasa o qué? Tranqui. A les proves de so ho has ficat, tio. Què? Jo ho he provat, Però bueno, no passa res. Això és Espanya, això és Barcelona. Collons, tio! Collons! En general, dic Espanya perquè les coses surten malament, no? A Catalunya això no passa, però Bueno, què? Ara amb un xaleu o què, tio? Bueno, ¿qué més pueden dir, tío? Queríamos una cosa al 5-5, salvamos el culo, hermano. Pues que la podríais hacer sin música. Yo os hago pum. No, amb el treball que ha tingut, la música... No, sí, què collons, tio, la farem sense música. La voleu sense música o què? Ya está, el pueblo ha hablado. No? No ens deixen. O bueno, fem un break. No os vayamos muy lejos, tío. Fem un break de 30 segons, un minut. Aviam si ho trobem. O vas tu? No m'agradaria res. Home, això m'agrada més, això sona a Catalunya. ¿Qué pasa, peña? Hola, lo de antes no cuenta, Espera, dale atrás. Ahora ya sabemos que esta es la base, ¿vale? Ahora vamos a soltarla de verdad. Ya estamos. Arropa la independencia. Independència, i cansatge d'escoltar tanta parafernàlia. La llibertat d'un poble és una qüestió democràtica i un pas enrere sempre hi ha esperança. La nostra lluita ve des del respecte i la constància i va decidir que aquesta terra és seva. Els mateixos que controlen el volum de la cartera, els que dicten lleis per ells, no per nosaltres, els que volen molts diners a costa d'altres, guerres que comencen matant i no frenen. Fa 60 anys hi havia sang al terra, pel simple fet de no pensar com els que governaven, i ara no hi ha sang de terrorisme social. Des de ben petit que jo m'estimo Catalunya, som la seva gent, la seva terra i la cultura, banyada de respecte i de solidaritat. La bandera està pintada per Sant Jordi i Matatràs, un país amb grans ferides al llarg de la seva vida, conseqüència de lluitar contra el govern patriarcal. Per su poble que la lluita dia a dia als carrers, no ens faran enrere, seguirem fins al final. Es un sentimiento, una forma de creer, un derecho básico, las formas de vencer, un orgullo latente, la magia del ambiente de vivir en libertad y compartirlo con tu gente. Això no són esports, ni política, ni ciència, una lluita interna que es viu amb paciència. Tradició i cultura, el vent de ponent, revolució social i Catalunya independent. A l'estat ens està robant la identitat cultural, pintant aquest mural, senyala, tardanas y dragones, el burro catalán y muchos cabezones. Castellers fan castells, a la luna llegaréis, los del pueblo lo sabéis, es lo que queréis. Yo quiero libertad para todos los pueblos reprimidos, Palestina, el Tíbet y todos los vencidos. Independencia, independencia, independencia para los pueblos reprimidos. No queda más paciencia por los sueños destruidos. Ya veo vuestra falsa democracia de lejos, manipulan por la tele en este país de viejos. Fuera los complejos, ya llegó la sangre nueva. Salgamos del Edén como hizo Adán. Construyamos un país, un estado independiente. Están politizando los sentimientos de la gente. No soy muy creyente, pero tengo fe de que algún día con mis ojos lo veré. Despierta tus sentidos, corre y sal y lucha por tus derechos, tejiendo aquí la mecha. Rodarán cabezas al estilo la francesa. Que no sigui racista,
i viure en un país que no sigui capitalista. Vull viure en un país que no sigui masclista. No volem més mentides ni més corrupció. Estem cansats ja de sentir que no demanin ni perdó. Què dirà la gent? Catalunya independent. Una reacció directa a les farses del govern. No podrán callar el mensaje que amenaza con ser un referente para abrir todas las mentes, cuestionar la Constitución y ser independientes. Yo no sé vosotros, señores, pero me siento engañado. La República nos la han robado, el franquismo y su golpe de Estado. No puedo estar callado, a mí no me han manipulado. Dos para la cuestión de la libertad, la familia, la nostra terra. Pero no vale la pena ni la muerte ni la guerra, como una hoja de otoño que a la rama se aferra. Lucha por tu libertad, es la misma idea. Hay que poner las cosas en su lugar. El parlamento de parásitos debemos purgar. No quiero vuestra transición, no, tampoco vuestra represión. Libertad de expresión. Un Estado sin polvo, un Estado por nación. Independencia. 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 Todos juntos. Independencia. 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 ¿Qué pasa, Peña? Independencia. Muchas gracias a todos. Gracias. Bueno, moltíssimes gràcies. Ara anem a cloure l'acte, el clourem, la coronela farà una ofrena al general Moragas, el seu bust és aquí, i acabarem cantant els segadors com a final d'acte. Coronela! Coronela! Fem! Descobriu-vos! Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és l'hora, segadors, ara és l'hora d'estar alerta, per quan vingui un altre juny, esmolem ben bé les eines, bon cop de fals. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals, que tremoli l'enemic, enveient la nostra ensenya, com fem caure espigues d'or, quan comencen cadenes, bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Visca Catalunya! Visca la terra!
sortirà pel mig, pel mateix passadís per on han entrat. Sisplau, si podeu deixar-nos una mica de pas, eh? Amb això donem per acabat aquest pregó alternatiu. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Cuidado, de las mujeres.